aquesta setmana us portem dues sèries basades en fets reals. Deixeu de mirar Georgina i comenceu a veure Pam i Tommy i Quién es Ana. La primera recomanació que us portem aquesta setmana és Pam i Tommy, que trobeu a Disney Plus i que recorda l'escàndol que es va originar quan es va fer públic un vídeo sexual protagonitzat per Pamela Anderson i qui llavors era el seu marit, Tommy Lee. Aquest vídeo es va fer públic sense el consentiment dels dos protagonistes i va afectar moltíssim la carrera de Pamela Anderson. És una sèrie bastant sorprenent perquè no ens esperàvem que fos tan bona. A la sèrie de Disney Plus hi trobareu una Lily James que havíem vist a Downton Abbey, que aquí està totalment irreconeixible com Pamela Anderson, ho fa espectacularment bé, i també trobareu moments bastant surrealistes, com per exemple un penis que parla. No us explico res més, ja ho descobrireu vosaltres. Baby, we will get it back. It's not a big deal to me, I'm on that tape, same as you. No, not like me, I know. You didn't want to know. La segona opció de sèrie basada en fets reals que podeu veure aquests dies és Quién es Ana, que la trobareu a Netflix. És la nova producció de Shonda Rhimes, que és la creadora d'Anatomia de Grey, d'Scandal, i per tant ja us podeu imaginar que tindrà un punt de culebró. Quién es Ana explica la història d'Anna Delvey, o Anna Sorokin, que és el seu nom real, que era una noia de 26 anys que en molt poc temps va ser capaç d'enganyar tota l'alta societat de Nova York i viure una vida de luxe sense pràcticament pagar res. La protagonista és la Julia Garner, que l'heu vist a Ozark i l'heu vist a The Americans, i que aquí intenta ficar-se a la pell d'aquest personatge que és una mica misteriós i que, per exemple, va canviant d'accent constantment. Entre Pam i Tommy, Quién es Ana, jo potser em quedaria abans amb Pam i Tommy, però Quién es Ana és d'aquestes sèries que potser no és boníssima, però que quan la comenceu a mirar us hi quedareu enganxats perquè la història real és realment molt interessant. Per aquest punt és on guanya la sèrie. Image, money, power, everyone is hustling. Real hot girl. Every day men do far worse things than anything I've allegedly done. Anna stole a jet! What's going on? Who are you? Anna Delvey is a masterpiece, bitches. And they can just all... I'm a cold, yes, I'm a cold piece. Looking for a Mr. Freeze to get froze like me.